Jo he de parlar de diagnòstic, de tractament i de vacunes i crec que el que primer és més important és saber com es produeixen els contagis. No? Jo crec que moltes persones no tenen clar el tema de la mascareta i el risc de contagi en funció de l'ambient en el que es poden trobar. És curiós que, per exemple, les persones van amb avió i porten la mascareta tota l'estona i estan protegides, però, en canvi, quan van al bany, la gent es treu la mascareta, el bany no està ventilat i es crea un núvol que pot persistir més d'una hora en partícules que a la segona persona que utilitza el bany, doncs, si també es treu la mascareta, respira i s'infecta. És, per tant, que el que hem d'evitar és entrar en contacte amb aquest núvol que pot estar en espais tancats, no ventilats, o bé que pot estar en la proximitat d'una persona i que estigui infectada i que, per aquest motiu, hem de sempre respectar la distància aquesta de metre i mig, dos, que permet tenir una seguretat de que es dilueix en l'ambient tot el tema d'aquestes partícules virals presents en l'aire i que expulsem el parlar i el respirar i que fan que puguem infectar les altres persones. S'ha vist que hi ha persones que són altament contagiadores i això acostuma a passar quan tenen una càrrega viral molt elevada, no? Aleshores, aquestes càrregues virals molt elevades el que fan és també condicionar una progressió més ràpida a malaltia i a clínica. De fet, s'ha vist que qui té una càrrega viral alta, els símptomes li apareixen al cap de 3 dies. En canvi, quan la càrrega viral és més baixa, es triguen 7 dies en aparèixer símptomes. Això són estudis que ha fet el grup de l'Oriol Mitjà en el meu servei de l'hospital i que ha permès doncs, validar, com dic, que la quantitat de virus determina doncs, una rapidesa en l'aparició de símptomes en el cas en què es presenten símptomes. Hi ha un 40% de persones que s'infecten i que no desenvolupen símptomes i que, a més, moltes d'elles no desenvolupen una resposta protectora suficient i que es poden tornar a reinfectar passat un temps, generalment és al cap de 6 mesos, encara que hi ha vegades que és més, més a prop, però acostuma a haver-hi un interval d'uns 6 mesos en què aquest 40% que s'infecta però que no té clínica i no se n'adona i no desenvolupa una resposta, doncs torna a poder-se infectar. Això és una cosa que s'ha debatut molt, el risc de reinfecció, si era veritat o no, perquè ningú guarda una mostra de la primera vegada i, a més, si era simptomàtic, és obvi que no en pot ser conscient, però moltes vegades fent la història hi han hagut petits símptomes, a vegades fins i tot doncs, pot haver-hi un test diagnòstic de PCR, però després no apareixen les proves diagnòstiques dels anticossos o de les serologies de les immunoglobulines IgG, IgM o IgA, bàsicament les IgGs, han desaparegut i tot això fa que aquestes persones es dubti inclús que es poden haver infectat i aleshores es reinfecten perquè, com dic, no han desenvolupat una immunitat suficient. Hi ha un petit percentatge, que és un 10%, que té anticossos naturals contra l'interferon que constitueix la nostra resposta d'immunitat innata. I aquest interferon és contrarrestat per aquests autoanticossos que tenen aquest 10% de persones i en no haver-hi una resposta innata protectora, això permet una progressió més ràpida de la malaltia i més greu en aquests individus. Si no, generalment, la resposta de l'interferó, que és una resposta universal a qualsevol virus que ens pugui infectar, fa que ens fem protegits i que la progressió generalment no sigui tan greu. Els nens que tenen una resposta innata molt més potent i molt més activa, és per això que estan més protegits probablement i tenen menys gravetat i menys progressió a la malaltia evolucionada. En canvi, la gent gran
es perd la resposta innata i disminueix la seva eficàcia i, per tant, hi ha més risc a progressar. Bé, aleshores, els contagis, com dic, són en zones tancades. Sempre recomano que quan es va en taxi, tot i que el conductor porti mascareta, o quan anem amb un amic i per més que ens digui que no està infectat, és bo seure, si són dues persones, no n'hi haurien d'haver-hi més, sí, seure en el seient de darrere, contralateral al conductor i obrir les dues finestres que estan transversalment oposades a la dreta del conductor i a l'esquerra del que va darrere. Això permet un circuit d'aire que evita aquesta creació d'aquest núvol interior que fa que es pugui infectar moltíssima gent. Tinc molts amics i molts malalts que s'han infectat perquè conduïen, acompanyaven el pare o la mare i era durant el trajecte de mitja hora que n'hi havia més de suficient perquè es creés aquest núvol, no anaven amb mascareta en el cotxe i s'infectaven. Per tant, cal evitar aquests espais tancats. I aquí això em porta a parlar d'una mica de tests ràpids pel diagnòstic d'aquestes persones que estan infectades, no tenen símptomes o no en són prou conscients de que els tenen i que una manera molt eficient és fer un test ràpid de detecció d'antigen que permet, inclús 48 hores abans de l'aparició de símptomes, a les persones que tenen càrrega viral alta i que seran les que contagiaran, poder trobar la presència de virus i, per tant, aquella persona ja confinar-la i evitar que es posi en contacte amb els altres. Òbviament, hi ha tot el tema de la PCR, que és més sensible, però que quan es tracta d'un o dos dies abans i la càrrega viral és alta, té una sensibilitat molt, molt, molt semblant a la que pot tenir el test ràpid de detecció d'antigen i té la comoditat que se sap en 5 minuts i té un cost d'uns 5 euros, que és, per tant, molt més assequible que la PCR. La PCR es pot allargar molt de temps positiva i això és una dificultat perquè molta gent creu que, com que la PCR és positiva, està en risc d'infectar els altres perquè està eliminant el virus i no és així. Quan ja han passat més de 14 dies de la primera PCR o del primer test diagnòstic, a partir del dia 15, si no hi ha cap clínica i no hi ha hagut empitjorament, sinó que al contrari hi ha hagut una milloria i la persona es troba bé, la PCR pot seguir positiva encara un mes més i això no vol dir que sigui infectiva aquell individu. Per saber si la persona té risc d'infectar o no, s'ha d'idealment calcular el que es diu la càrrega viral que indirectament es fa amb el que es diu medint la CT-PCR. La CT és el cut-off threshold, que és el punt de tall, que és el número de vegades que cal amplificar els cicles de PCR per trobar el virus. Si resulta que calen pocs cicles, doncs aleshores el que passa és que ens trobem en que amb una CT molt baix, perquè calen pocs cicles de la PCR, doncs ens surt positiu el test. I això vol dir que hi ha molta... 10 minuts. Perquè de seguida l'amplifiquem. En canvi, quan el CT és alt, és més de 30, vol dir que n'hi ha molt poc i no és infectiu. S'acostuma a dir que quan és superior a 30, fins i tot els metges poden retornar en el treball malgrat tenir aquesta PCR i, per tant, no hi ha risc. En quant als tests ràpids, hem demostrat amb els estudis que han fet en els concerts aquests de l'Apolo i del Sant Jordi. El concert de l'Apolo sortirà publicat en el Lancet Infectious Disease com a model que ha sigut molt útil per poder demostrar que fent test ràpids es descarta el risc i emprant mascareta, per més que hi hagi una proximitat, com que has descartat l'altament infectiu, doncs pots tenir una activitat normalitzada de ball i de concert i, sobretot, en espais oberts, tot aquest risc és encara molt més baix i no cal preocupar-se en absolut per això. Anem a parlar dels tractaments ràpidament. Els tractaments s'estan evolucionant
Aquesta és una malaltia que té dues fases clares, una primera fase vírica, una segona fase que és clarament inflamatòria i liberació de citoquines a causa que el virus ha infectat les cèl·lules i ha fet alliberar totes aquestes citocines que fan que hi hagi molta inflamació, es faci la pneumònia, les sobreinfeccions bacterianes i puguis morir. Però aleshores hi ha una fase intermitja entre la vírica i, diguem, la inflamatòria, que entre cavalca i que ha costat, per tant, saber identificar bé i ha costat també dissenyar els estudis adequadament perquè es pugui tenir clar quins són els tractaments que funcionen. S'han emprat fàrmacs d'una manera aïllada, sempre s'ha comès el mateix error que la sida, s'ha començat amb un sol antivíric en lloc de fer branques en què una era un sol antivíric, però l'altra es combinaven antivírics. No hi ha hagut manera, i ara per ara antivírics en fase evolucionada o en fase no d'insuficiència respiratòria greu, però sí de pneumònia, el Remdesivir ha demostrat una activitat entre cometes dubtosa, sembla que té una mínima activitat, però, curiosament, per exemple, els antiinflamatoris com la dexametasona doncs han demostrat efectivitat, però és que el tocilizumab, que és un inhibidor de la interleuquina 6 i que és un potent antiinflamatori que es fa servir per moltes malalties, resulta que ha tingut tantes controvèrsies que la mateixa empresa que el comercialitza va dir que no anava bé, després que potser sí, després que no, i finalment hi ha un Lancet on clarament es demostra l'eficàcia d'aquesta substància per prevenir la mort en un 33% i inclús en un 50% dels que estan amb greu insuficiència respiratòria, independentment del valor que tingui afegit la dexametasona. Perdoneu. Us puc assegurar que m'he fet el test ràpid abans de venir per si era presencial i soc negatiu i estic vacunat, però tinc una laringitis i no hi ha manera. Ventura, quan parlo, ja han passat els 10 minuts, si pots anar concloent. Gràcies. I aleshores, a nivell de vacunes, només dir que totes les que disposem ara són actives enfront de variants, però necessiten més quantitat d'anticossos neutralitzats. Això vol dir que totes les que tenim de Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Janssen, etc., si aconseguim que anar fent el seguiment i anar revacunant en la freqüència que calgui per mantenir un titular d'anticossos neutralitzats i podem estudiar bé també la resposta a la immunitat celular, que segur que juga un paper important, les vacunes actuals per les variants que han aparegut, fins ara, i amb això faig referència a la de la Índia inclosa, són actives i, per tant, ens poden protegir, però cal mesurar concretament el poder neutralitzant amb estudis que emprin pseudovirus, perquè emprar el virus directament és més complicat, pseudovirus que ens permetin incorporar totes les variants que existeixen i que, per tant, doncs podem demostrar que sí que neutralitzen, encara que, com dic, calgui un titular i que si no es té, doncs s'hagi de pensar en estratègies de revacunació. Bé, jo ho deixaria aquí i estaré encantat de contestar preguntes si n'hi ha. Jo m'havia preparat moltes diapositives que després van quedar reduïdes a la meitat i al final han quedat reduïdes a zero perquè prefereixo deixar 7 minuts o 8 i en tot cas ja discutiríem els detalls si hi ha debat, no? I també pensava que jo parlava després d'en Xavier Bonfill, de manera que ell ja deia algunes coses que em semblen molt importants. Però, bàsicament, durant la pandèmia hi ha hagut una retransmissió en directe de la recerca mèdica. I quan de la recerca mèdica respecte a tractaments i vacunes contra la Covid. I quan un diu recerca mèdica, em refereixo, com mínim jo, els assaigs clínics per provar l'eficàcia dels fàrmacs i de les vacunes, els estudis observacionals per comprovar l'efectivitat en la població i en la comunitat en la que realment s'utilitzen i també els sistemes de farmacovigilància pel que fa a les vacunes. I en el tsunami informatiu que s'ha produït durant aquests dies de pandèmia, doncs és molt difícil escollir coses per comentar.
Altres ponents ja han dit que la pandèmia ha mostrat les fortaleses, les debilitats i les contradiccions dels sistemes i dels dispositius de recerca clínica, no solament a Catalunya, sinó al conjunt de la Unió Europea i també a tot el món. I jo, sobre aquest aspecte, volia referir-me a tres qüestions que per mi tenen lectures diferents, perquè hi ha tantes coses a veure que em sembla que les tres val la pena esmentar-les. La primera és que, malgrat que he tingut poques ocasions de dir-ho en els mitjans de comunicació, perquè pregunten altres coses que no aquesta, al principi de la pandèmia vaig recordar que jo coneixia, com a persona que ha treballat 40 anys en farmacovigilància, diversos grups de fàrmacs que incrementen el risc de pneumònia i incrementen el risc de morir per pneumònia. Són fàrmacs que, d'una manera o d'una altra, disminueixen les nostres defenses. Bé perquè deprimeixen el sistema immunitari, per exemple, els antipsicòtics o neurolèptics, o, per exemple, els analgèsics opiacis, com el tramadol, o el fentanil, o la mateixa morfina, bé perquè alteren alguna barrera de defensa contra la infecció, com, per exemple, els inhibidors de la bomba de protons, altrament coneguts com a omeprazol i similars, que més que fàrmacs són considerats protectors gàstrics, una cosa que no et pot fer mal, i, o bé perquè disminueixen la ventilació pulmonar i això fa que al córrer menys aire la infecció es pugui propagar més fàcilment dins del teixit pulmonar. Doncs bé, vaig fer una llista d'aquests fàrmacs, que eren bàsicament uns 17 o 18 grups farmacològics, en els quals hi havia com a principals fàrmacs neurolèptics, fàrmacs antidepressius, fàrmacs hipnòtics, fàrmacs sedants, o dits ansiolítics, antidepressius, la gabapentina i la pregabalina, l'omeprazol i similars i altres. Advertint que hi havia molta gent aquí a Catalunya que tenia aquests fàrmacs i que, a més, la gent que els prenia era la gent de risc. Per exemple, a Catalunya hi ha unes 100.000 persones de més de 70 anys que prenen antipsicòtics o neurolèptics de manera continuada. O, per exemple, a Catalunya, de 64.000 persones que hi havia en les residències geriàtriques al començament de la pandèmia, 22 prenien antipsicòtics o neurolèptics de manera continuada. Si un fa el típic càlcul de risc atribuïble, comptant que hi hauria una incidència anual acumulada de 10% de pneumònia a les residències, això donaria que només un 9% de les morts que s'han produït a residències serien atribuïbles al consum d'aquests antipsicòtics. Això només és un dels 17 o 18 grups de fàrmacs que vaig estar estudiant. Clar, això ho vaig dir, ho vaig presentar al director de l'ICS i futur conseller, que va ser l'únic que em va contestar dient que molt bé, però no va dir res més, a l'Agència Espanyola del Medicament, a l'Agència Europea, de les quals soc especialista assessor, als Centres de Control de Malalties dels Estats Units, a la FDA, a l'Agència Britànica, en fi, diferents organismes amb els que he tingut i tinc i continuo tenint amb alguns relació professional. Només vaig tenir rebre la resposta que us he esmentat, que no servia de res, que no era una resposta concreta. De fet, el que és potser més preocupant és que des del mes de maig han començat a sortir publicats estudis que confirmen aquesta previsió. Primer va sortir un estudi a Corea amb més de 125.000 pacients on es veia que l'omeprazol i similars incrementaven el risc de morir per Covid al doble. Després un estudi a Hong Kong deia que el risc no era, però eren menys pacients, uns 4.000 pacients, 10 o 5.000 pacients, que el risc augmentaven els usuaris d'omeprazol i similars en 10 vegades. Impressionant. Després va sortir fins i tot una revisió sistemàtica i metanàlisi al mes de juliol d'estudis publicats fins a llavors dels fàrmacs que incrementen el risc de Covid i es va veure que també els inhibidors de la bomba de protons incrementen el risc de morir per Covid i de contraure Covid. Potser més recentment i més preocupant, s'ha publicat un estudi fet a Escòcia en el conjunt de la població escocesa basat en les bases de dades, en el qual es van comparar 37.000 pacients amb Covid lleu amb 4.250 pacients que o bé havien mort de Covid o bé l'havien tingut molt greu per ingressar a la UCI. I aquest estudi va mostrar ben clarament
que els antipsicòtics multipliquen per 4 el risc de pneumònia, el risc, perdó, de Covid greu o de mort per Covid, que els inhibidors de la bomba de protons o omeprazol el dupliquen o més que dupliquen, que els analgèsics opiacis el multipliquen quasi per 4, etc, etc, etc. Es van confirmar totes les previsions. I que prendre 12 o més fàrmacs al dia eleva el risc a 11, el risc relatiu, 11 vegades més probabilitat de contraure la malaltia i de morir per ella. A Catalunya tenim 110.000 persones més grans de 70 anys que prenen 10 o més medicaments al dia. Formo part d'un comitè científic d'estudis epidemiològics a l'Agència Francesa del Medicament i al Sistema de Seguretat Social francès. I les bases de dades franceses van estar examinades també per mirar aquest problema i vàrem comprovar, de moment hem començat amb psicofàrmacs, que els fàrmacs hipnòtics, que els fàrmacs antidepressius i que sobretot els fàrmacs neurolèptics multipliquen el risc de patir Covid. Un estudi fet a Aragó i publicat fa 3 mesos sobre els primers 4.300 pacients ingressats a l'hospital per Covid va confirmar augments de risc també amb els antipsicòtics, els antidepressius, els immunosedants, etc. I fins 7 minuts, i tot 7 minuts, perdó. Sí, digue'm. 7 minuts. Gràcies. I fins i tot un estudi fet a Tarragona indicava que el risc associat a l'ús de l'omeprazol i similars és duplicat. Què han fet els sistemes de salut contra això? Res. Jo no sóc contrari a l'ús de les mascaretes que esmentava ara el doctor Clotet, però voldria recordar-vos que les revisions sistemàtiques d'assaigs clínics i altres estudis sobre l'efecte protector de les mascaretes diuen que no tenen cap efecte protector individual. Probablement tinguin un efecte general i col·lectiu, però no individual. I en canvi tenim proves clares, que també de vegades venen fins i tot d'assaigs clínics, que aquests fàrmacs augmenten el risc de contraure Covid o de morir per Covid i no, el nostre sistema sanitari no n'ha fet cas. Primera objecte de reflexió, un sistema sanitari que mira més les bones notícies que les males notícies. Un sistema que va mirar com es desenvolupaven, sobretot, fàrmacs i vacunes contra el Covid, cosa que, a més, amb les vacunes ha anat molt bé i que ha estat un èxit científic. Però també un sistema sanitari que en el plan de la farmacovigilància, i passo a la segona qüestió que volia comentar, molt breument, no ha estat a l'altura. Però no ha estat a l'altura no perquè l'Agència Europea del Medicament siguin uns inútils, per dir-ho d'alguna manera, sinó perquè la llei ja preveu que no estaràs a l'altura. La farmacovigilància dels nous medicaments i vacunes a la Unió Europea depèn de dues potes. Una, la notificació voluntària per part de professionals i pacients. Dos, uns estudis que teòricament fan les companyies, de les quals ni se'n publiquen els protocols ni se sap qui els fa. I que a Alemanya, on això és públic, s'ha pogut comprovar clarament que tots ells, dic tots ells, no alguna excepció, tots ells són fets sota contractes amb clàusules de secret de les coses que s'hi puguin trobar. I finalment només volia esmentar la qüestió de les patents. I volia dir que la pandèmia ha posat de relleu la greu inequitat global. Segons l'Organització Mundial de la Salut, ja ho sabeu, els països rics, 10 països, han acaparat un 75% de les vacunes. Només un 2% de la població dels països més pobres ha tingut accés a alguna vacuna. I això no és una qüestió de pur egoisme, de mira que bé que estem nosaltres i que malament que estaran altres països, sinó que és un risc també per l'egoisme nostre de països rics. Perquè si vacunem només a una part del món i no a l'altra, la possibilitat que una variant pitjor que les que tenim ara torni cap aquí és molt elevada i l'epidèmia no s'haurà acabat. Jo seria bastant caut en totes aquestes idees i notícies que hi ha ara d'optimisme i de que això s'ha acabat. Això pot tornar en qualsevol moment. Les patents, ja ho ha tret el president dels Estats Units, més de cara a la galeria que per una realitat política i tecnològica aplicable, però són injustes quan les vacunes són medicaments essencials. Perquè segons l'Organització Mundial de la Salut, aquestes vacunes són medicaments que serveixen per cobrir les necessitats sanitàries bàsiques de la població. I per tant haurien de ser patrimoni de la humanitat, perquè el dret a tenir la salut atesa és un dret humà bàsic i fonamental, les dues coses. I amb això acabo. Per tant, 3 coses. Medicaments que augmenten el risc de Covid i de morir de Covid i els sistemes sanitaris no en fan cas, malgrat que s'acumulen les proves que això és així. Farmacovigilància inexperta de les vacunes
i amb poques orientacions a les autoritats de salut pública dels països, perquè dels estats membres, perquè puguin prendre decisions sobre les campanyes de vacunació, i greu problema ètic, moral, però també mèdic i de salut pública en relació a les patents sobre vacunes i sobre medicaments. Patents que, com molta gent ha dit, no resoldria solament el problema, perquè es necessita també transferència de tecnologia, però que és bàsic per tenir una mínima equitat. Perquè pensar que el món no tindrà equitat després d'aquesta pandèmia em sembla que és somiar truites i anar a jugar molt en foc. I res més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies, doctor Laporta. Endavant, doctor Bonfill. Bé, em centraré en una reflexió sobre com s'ha avaluat l'eficàcia terapèutica en aquests temps de pandèmia. Val la pena dir que al llarg de tota la seva història la medicina progressivament ja ha tingut la necessitat de saber els pros i contres de cada tractament per intentar oferir i escollir entre les diverses opcions terapèutiques que hi han hagut a l'abast. En el segle XX van quedar establerts una gran varietat de mètodes d'avaluació clínica per fer front a les diverses innovacions terapèutiques, cada vegada més nombroses, i alhora també per aprofitar les tecnologies de la informació i la comunicació que han permès processar una gran quantitat d'informació i alhora estimular el treball en equip. Aquesta racional aplicació dels resultats de la recerca clínica i el seu trasllat a la pràctica assistencial és el que s'ha agrupat sota el nom de medicina basada en l'evidència. Entre aquests estàndards d'avaluació terapèutica hem de destacar-ne, en voldria destacar fonamentalment dos, l'assaig clínic controlat, ja que distribuint a l'atzar els individus a tractar ofereix a priori les millors garanties de que la comparació dels tractaments sigui justa i objectiva. I alhora, també, menys conegut, s'han anat obrint camí les revisions sistemàtiques per fer un paper imprescindible de filtre i síntesi dels assajos clínics i també de la resta de recerca primària per així fer front al gran volum d'informació derivat dels nombrosos estudis realitzats cada vegada més, que es troben dispersos, sovint poc accessibles, també per l'eficiència que suposa consultar una sola font d'informació en lloc de tantes, informació garbellada, sintetitzada, contextualitzada, discriminant els estudis en funció de la seva qualitat i eliminant aquells que estan massa biaixats. També per la possibilitat d'anar actualitzant i integrant els resultats a mesura que es van produint nous estudis de recerca per valorar la inconsistència entre els estudis i planificar millor els treballs de futur. Si bé aquestes possibilitats han ofert indubtables contribucions, també és veritat que en les darreres dècades s'ha anat observant, com passa en altres àmbits de la vida i de la recerca, que es presentaven nombrosos problemes que fins a un punt podien distorsionar les possibilitats d'aquestes noves metodologies. I ara, amb el temps de la pandèmia, aquests problemes, sens dubte, s'han exacerbat i han arribat a emmascarar i a anorrear moltes d'aquestes potencials contribucions a l'hora d'aplicar aquests mètodes. Al costat d'indubtables mèrits de la recerca clínica i fonamentalment han estat el desenvolupament ràpid i l'avaluació rigorosa de les vacunes, que ens han servit en molt bona part, ens serviran en molt bona part per controlar la pandèmia, també s'ha posat de manifest quan vulnerables érem, quan vulnerables som, si basem el nostre sistema de recerca clínica amb l'actual, amb el que teníem fins ara i com els resultats d'aquesta recerca es trasllada a la pràctica. Per això, igual que en d'altres àmbits on intentem aprendre de les fortaleses i de les debilitats observades per preparar-nos millor de cara al futur, voldria esmentar algunes reflexions que, al meu entendre, són importants. En primer lloc, destacar, i sobretot a la primera època de la pandèmia, que ha existit una enorme pressió per aplicar immediatament els tractaments que apuntaven algun possible benefici, sense esperar a la seva pertinent validació. Això ha suposat que s'han tractat milers de pacients de Covid a tot el món sense suficient base científica, a partir de casos anecdòtics
o extrapolant d'altres malalties, molt més enllà de les indicacions aprovades per aquests tractaments i subvalorant la possibilitat de produir més mal que bé. Dit d'una altra manera, s'han ignorat els principis de l'anomenada medicina basada en l'evidència, és a dir, de basar les decisions clíniques en els resultats de la recerca més sòlida. S'ha posat per davant el principi altruista de voler ajudar els pacients, és a dir, el principi de beneficència, segurament la Begoña Román insistirà sobre això, per davant del principi de la no maleficència, abans que res, no fer mal. Actuar per actuar sovint és pitjor que no fer res, tot i que això pugui semblar en alguns moments insensible o negligent. La conseqüència de tot això ha estat una notable sobreutilització dels tractaments, sobrevalorant els seus beneficis terapèutics potencials i una subvaloració dels seus potencials efectes adversos i dels costos associats. La revista Nature fa molts pocs dies acaba de publicar precisament un reportatge sobre aquesta mateixa qüestió, perquè s'ha pogut observar mentre ha anat avançant la pandèmia que el nombre i la velocitat en què s'han dut a terme estudis científics sobre la Covid, més de 100.000, entre ells més de 4.000 assajos clínics, no té precedents i fins i tot hi ha qui ho ha presentat com un èxit de la ciència. Al meu entendre, no es tracta d'un èxit de la ciència si tenim en compte que un 40% d'aquests estudis han inclòs menys de 100 pacients, que molts no estan registrats, no són assajos segats i estan centrats en un nombre molt reduït d'opcions. Altres estudis són redundants o innecessaris perquè la pregunta que intenten respondre ja ha estat contestat. Tinguem en compte, per exemple, que només en relació a la coneguda hidroxicloroquina s'han desenvolupat més de 250 assajos clínics. Alguns d'ells encara estan en marxa, malgrat que se sap des de fa molt temps que no aporta beneficis i més aviat pot produir inconvenients o efectes adversos. Ho fes, per... 7 minuts. Sí. 7 minuts. Per tant, la utilitat última d'aquesta gent de recerca és molt qüestionable. Segurament la majoria d'aquests assajos són fútils, suposen un malbaratament de recursos, un potencial risc i generen molta confusió. S'ha posat de manifest que hi ha estructures de coordinació i priorització de la recerca només en alguns països. L'OMS n'ha impulsat uns altres, algunes d'aquestes plataformes. El Regne Unit i d'altres països pocs han estat un exemple. Al nostre país han mancat aquestes estructures de coordinació per respondre adequadament moltes preguntes cabdals a partir de grans estudis, dissenys multicèntrics, pragmàtics i que marquin el camí a seguir. Les revisions sistemàtiques, com he dit, haurien d'haver estat cabdals, també s'han hagut d'enfrontar amb aquest excessiu nombre i baixa qualitat de molts estudis primaris. Si mirem també algunes d'aquestes contribucions d'aquestes plataformes que tot just he esmentat, veiem com, per exemple, amb alguns estudis que hi ha, amb algunes d'aquestes plataformes que hi ha molts estudis, si acabem cribant només o tenint en compte només els que tenen major qualitat, major, per tant, credibilitat, pràcticament ens quedem que només els corticoides, la dexametasona, és la que ha demostrat prou benefici. S'han anat impulsant iniciatives internacionals, col·laboratives, que crec, al meu entendre, que són el camí a seguir. Alguns d'ells, els anomenats Living Systematic Reviews, és a dir, revisions sistemàtiques que es van alimentant contínuament a mesura que nous assajos clínics, que nous estudis es van incorporant. Hi ha una iniciativa coordinada des de França de molt interès en la que es van incorporant, com dic, tots aquests estudis i permeten consultar resultats pràcticament fins ahir o fins abans d'ahir. I sense aquesta política cooperativa a nivell internacional és molt difícil que puguem fer front a aquesta veritable pandèmia o infodèmia que patim en relació a la Covid, 410.000 articles publicats fins ara. En conclusió, aquesta diapositiva que presento també és una de molt recent en la qual s'observa com el plasma
de pacients amb Covid, al qual s'havien depositat moltes esperances per tractar els pacients amb Covid, doncs, arrel del darrer resultat d'un d'aquests assajos internacionals multicèntrics i molt amplis, com és el Recovery, mostra doncs, com no hi ha potencials beneficis a l'aplicar aquest tractament. En conclusions, com a conclusió, diria que, per tant, de la mateixa manera que no estàvem preparats a nivell del sistema de salut pública, de l'atenció mèdica i social, a la governança política, a la comunicació, etc., tampoc ho estàvem per tenir una recerca clínica prou forta, prou adaptativa, per poder generar resultats útils que poguessin ser traslladats ràpidament a la pràctica assistencial. Sens dubte, les pandèmies suposen una greu amenaça per a la humanitat, però ho és més encara si no aprofitem tota la potencialitat del mètode científic per avaluar els nous i els antics tractaments per reduir la incertesa existent en la presa de decisions. Un repte global com el de la Covid-19, tal com s'ha dit, requereix respostes i governances globals també en l'àmbit de la recerca terapèutica. Una pandèmia és temps d'aixecar els estàndards científics i no de baixar-los. Necessitem fer menys recerca clínica, no més recerca clínica, per tal que la que es faci sigui realment útil, necessària, de bona qualitat i prou justificada. La preparació per futures pandèmies o simplement per encarar millor els antics i nous problemes de salut que anem tenint requereix replantejar-se el sistema actual d'avaluació terapèutica i com es trasladen aquests resultats a la pràctica clínica. Com he esmentat, hi ha diverses iniciatives a tot el món orientades en la mateixa direcció i en el nostre país no les podem ignorar, les hem d'adoptar, les hem d'adaptar i ens hi hem de sumar activament. Gràcies. Moltíssimes gràcies. Jo crec que com que anem justos de temps, passarem ràpidament al doctor Camí, que em sembla que la seva reflexió s'enganxarà de manera molt natural amb el que acaba de dir el doctor Bortill. Endavant, doctor Camí. Sisplau. Efectivament, gràcies per la invitació, Pere. Si se'm congela la imatge, aviseu-me perquè em sembla que tinc problemes de transmissió. Jo parlaré d'integritat científica. No parlaré de dilemes bioètics, de posicions morals, això ho faran molt bé, he llegit els textos, en Joan i la Begoña. Integritat vol dir fer les coses ben fetes, vol dir fins i tot fer-les quan és molt difícil. L'univers de la integritat toca qüestions com la qualitat, l'evitació d'errors, el món de les trampes, les manipulacions, el món dels abusos, la correcta gestió de conflictes d'interessos, però en definitiva parla de valors, de comportaments i comportaments transparents. És una matèria de la qual no es neix ensenyat i la comunitat científica aquí té moltes responsabilitats per bé que encara no sigui una qüestió que tinguem, que tingui el sistema molt, molt interioritzat. Per tant, em toca parlar de coses incòmodes perquè excel·lència científica, reputació, prestigi no és sinònim d'integritat. Val? I, per tant, poden conviure perfectament grans reputacions, prestigis i excel·lències amb mancances, amb grulleres d'integritat. Com s'ha dit, i s'ha dit de moltes maneres diferents, aquesta pandèmia ha permès mostrar públicament les costures del sistema de la ciència. S'ha sortit. I fonamentalment, en la meva opinió, pel que fa a integritat, la pandèmia no ha provocat l'aparició de fenòmens inèdits. El que ha comportat és una exageració fins al límit sense precedents, de fortaleses, però també de mancances estructurals que caracteritzen el sistema. Mancances relacionades amb els braços que s'autoimposa la ciència per fer les coses ben fetes, les limitacions del sistema de publicacions, el no saber estar davant dels mitjans de comunicació, en fi, parlaré una mica d'aquests temes, com també hem vist fortaleses enormes que no són res més que els èxits, quan parlem tant de vacunes, són èxits resultat de tota la inversió que hem fet durant decennis en recerca bàsica i també en desenvolupament. Tot just a començar la pandèmia, ràpidament, a través dels mitjans, ja vau veure que la societat es va encomanar als científics
per obtenir respostes ràpides i confiables. I també ràpidament van sortir mals entesos, atès que no està interioritzat per la societat el caràcter incert, lent, provisional, de vegades limitat, que suposa la generació de nou coneixement. Però la pressió aquesta a la qual s'ha sotmès el sistema científic jo crec que ha estat excepcional. A l'inici de la primera onada, penseu que estàvem davant d'una malaltia nova que no es disposava de cap tractament i la medicina clínica va anar de crani perquè tenia una allau de malalts, una pressió assistencial devastadora i no se sabia exactament què fer. Algun dia revisaré això, val? Llavors va ser quan es van començar a emprar medicaments, ja s'ha dit, d'acord amb el principi de beneficència, una medicina basada en l'exageració que s'encreuava amb la necessitat de fer prevaler uns determinats pautes i temps per fer les coses ben fetes. La hidroxicloroquina, per mi, és la referència. En Xavier Bonfill acaba de parlar d'aquest resum que ha sortit al Lancet, d'aquests 250 assajos, alguns encara en marxa, i penseu que tots ens emmirallem només en un assaig clínic, el Solidarity, que va promoure l'OMS en 30 països, que va anar de pressa i que ens va ràpidament dir que l'hidroxicloroquina no ocupava cap espai en terapèutica. També el Recovery, un altre assaig que ens emmirallem al Regne Unit, molt senzill, és el que va permetre confirmar la importància de la dexametasona. Però penseu que s'han registrat quasi bé 3.000 assajos clínics, la majoria amb una N i amb uns dissenys inacceptables. Això també és un problema d'integritat. Jo de vegades he tingut discussions amb companys perquè la recerca que tu promous, encara que sigui possible, encara que et donin el permís i obtinguis els diners i a més els obtinguis emocionalment de la societat, no necessàriament allò pot ser una posició íntegra. Bé, el panorama de les publicacions, també s'ha dit, però vull insistir, ha contribuït molt a la desinformació. Penseu que en menys d'un any s'han registrat a PubMed 100.000 papers. Això em sembla que és més de quasi bé 300 diaris. Però hi ha un altre repositori molt interessant, el Dimensions Database, que ja porta recollits quasi bé 400.000 documents, inclou aquests 100.000 anteriors, publicats, accessibles, amb informació científica. La majoria de tota aquesta informació no ha passat per revisió a tercers. La ciència no ha inventat un sistema nou, per ara té el que té, amb moltes mancances, però no hi ha alternativa. I és impossible gestionar aquesta informació, metabolitzar-la, el temps ho dirà, no? I per acabar-ho d'adobar, aquí moltes persones profanes, així com científics de camps aliens, evitaré precisar, perquè no vull posar-me amb ningú, no és aquest el tema, molts científics que no entenen un borrall d'aquesta literatura i que no és la seva especialitat, l'han compartit, l'han comentat a Twitter i, en fi, una mica un canvi qui en pugui davant d'aquesta infodèmia en la qual l'allau informatiu científic, les xarxes socials i, sobretot, la pressió, la hiperactivitat dels mitjans convencionals ha estat extraordinària. Tot això ha posat el sistema en tensió i també en situacions de dèficit pel que fa a bones pràctiques. Només en el nostre medi cito, i ho tinc escrit, doncs, el plantejament d'algunes captacions de diners a la societat en moments emocionalment molt delicats ha estat una qüestió complicada. Encara avui jo no he trobat en cap pàgina web quants diners es van recaptar i on es destinen aquests recursos concretament. S'expliquen altres coses, però qualsevol fundació o organització que recapta diners, aquest és un principi de transparència que ningú no m'hi discuteix. L'assignació de recursos públics i privats, per exemple, sobrevinguts per donar suport a la recerca. En fi, com ha anat això, no? La manera de presentar informació científica en xarxes socials, la creació d'expectatives davant d'estudis, alguns dels quals, tampoc precisaré, en televisió un personatge de la nostra comunitat deien que canviarien la història de la humanitat. No? En el maig del 2020, el Comitè per a la Integritat de la Recerca de Catalunya, que presideixo fins finals d'aquest mes, per cert,
va emetre un comunicat precisament dirigit a posar en valor el nostre sistema científic, a reforçar el tema de les bones pràctiques en temps excepcionals i enfatitzant temes sensibles. No ens va llegir gaire gent, vam entrar enmig de tota aquella... Però ja veiem que hi havia un apartat en el que crec que es pot fer molta feina, que és de la comunicació científica. Bé, el fet és que mai s'havia posat en tensió les relacions entre científics, polítics i mitjans de comunicació. El comunicat és accessible. Vull acabar parlant d'aquest tema, crec que amb els 3 minuts en tinc prou, perquè a la manca d'aprenentatge sumada a l'extraordinària pressió ambiental, aquí hi ha hagut aquesta agudització en el que hem vist de tot. Científics, per exemple, aprofitant-se superbament del protagonisme ofert per les talaies dels mitjans de comunicació. Hem tingut científics i científiques, parlo en genèric, metges i metgesses, educadors sanitaris per treure's el barret. A Catalunya tenim avui uns noms que han fet una feina d'educació sanitària excepcional. I molta gent modesta que se l'ha cridat i ha opinat correctament, però hem tingut també aprofitats immadurs que encara no saben què volen ser quan siguin grans, no? Si fer política o què. Penseu que hem tingut científics fent crida a Twitter o a la ciutadania perquè anés als jutjats a denunciar els polítics. Ens ha faltat molta humilitat, encara ens en falta, no? A tot el debat amb confinaments, com es tiraven pels plats per raons polítiques, científics, aquí també s'hi han apuntat molts científics, no? Primer Portugal era modèlic, la primera onada, després un fracàs, Tailàndia i Taiwan, que els teníem de referència, avui no vacunen i és un desastre. Acabo. Polítics escudant-se amb científics per defugir de la seva responsabilitat en la presa de decisions. On són els comitès científics? Deien que existien, no sabem res. Els polítics anaven decidint, dient a la ciutadania, oh, és que ho han dit els científics, això, no sabem quin era el seu lloc. I alguns, per cert, firmant papers. Això jo crec que ja és per acabar-ho d'adobar. Aneu a PubMed, ho vaig fer ahir, i busqueu Anthony Fauci i veureu les seves publicacions. No m'explico com científics molt menys... polítics molt menys notoris han estat autors de treballs de farciment, autors de farciment amb treballs negatius, por ahí. No ho entenc encara, jo no entenc on som. I els periodistes també han fet el seu paper, els hi han hagut per treure's el barret, però els hi han hagut que han perdut la seva funció de novistes, de divulgadors, i s'han convertit en prescriptors, no? Avui tenim periodistes que diuen el que han de fer, el que hem de fer a la ciutadania, el que han de fer els científics, el que han de fer els polítics. Exagero una mica, però aquest és l'aigua barreig, i ara acabo, de rols que encara persisteix i que jo crec que exigeix fer molta pedagogia. A nosaltres, al món de la ciència, ens toca vindicar els valors de la responsabilitat professional i de les bones pràctiques. Avui, atès que potser mai havia quedat tan borrosa la frontera entre opinió social, opinió política i evidència científica, i ja que en pocs mesos hem après que hi ha futurs diferents en les formes de disseminar els resultats científics, de nou fem constar que la formació de personal investigador en comunicació científica, parlo també en nom del CIRCAT, és una tasca inajornable. Els científics hem d'aprofitar el repte de la pandèmia per reforçar el paper social de la ciència. Penseu que som els més reputats, junt amb els metges i metgesses, en la generació de seguretat, evidència, en la generació de confiança, la percepció, perquè la ciència també és un instrument de desenvolupament i cohesió social davant d'aquestes crisis col·lectives. I qui desitgi saber més de com opino, també en l'escrit trobaran un enllaç a un escrit més ampli. Gràcies. Moltes gràcies, doctor Camí. Doctor Vinyes, sisplau, endavant. Bé, doncs moltes gràcies i primer agrair l'amable invitació del president, el doctor Pere Puigdomènech, a participar. No? Ara, al reduir-me en el temps, també em serveix doncs, molt de la que ja acabem de sentir, tant del doctor Laporte com del mateix Bonfill o ara mateix del doctor Jordi Camí.
Tinc unes diapositives, però només algunes les passaré rapidíssim, perquè l'únic que m'interessa era és passar al final, com també s'ha dit, de les propostes. Bé, això era el que volia parlar, però ja mirarem, de les ètiques de l'actualitat. Aquí veiem totes les ètiques a través dels temps, que totes ens han arribat, tenim alguna d'elles en la nostra societat en aquest moment. No hi ha temps de parlar d'elles. Els professionals, sobretot, seguint a Beauchamp i Childress, doncs tenim aquests quatre principis de beneficència, justícia, no-beneficència i autonomia que més o menys estan molt ben acceptats. Inclús potser la prevalença de la no-maleficència i la justícia com a públics per sobre de beneficència i autonomia com a privats. Tenim també els comitès ètics assistencials, d'assessors i de recerca obligatoris. També se n'ha parlat aquí una mica. També hi ha un comitè de bioètica de Catalunya, el d'Espanya i després altres comitès de bioètica centrals. Bé, els efectes sanitaris de la pandèmia, doncs aquesta sobrecàrrega assistencial, manca de mitjans, haver de seleccionar pacients, incerteses, desconeixement, obligatòriament d'aïllar malalts, morts amb soledat de malalts, perill de contagi dels professionals a la seva família i altres, no? Tot això han provocat una sèrie de problemes bioètics importants que els he dividit en uns assistencials. Un d'ells ja se n'ha parlat fa un moment. Aplicació de tractaments no avaluats, és a dir, un ús excessiu d'aquests tractaments compassius, autoritzats per una patologia, per exemple, però no avaluada encara, no? Ja s'ha dit tot el cas de la cloroquina. I això és una mica perquè el professional, davant de la impotència, veure que se'ls moren els malalts i que no té res a fer, doncs intenta provar alguna cosa que li pugui anar bé. O sigui, que hi ha també una ètica de la incertesa que s'ha de parlar. Després d'haver assistit malalts que no són de la teva especialitat, doncs escolta'm, passa ara a la UBI, passa allà, intenta tractar, bé, això... També aquí hi ha una ètica d'intentar fer el major bé possible, no? Perquè si no, doncs no hi havia ningú que poder-lo atendre, però no tenies tu les competències per fer-ho. Priorització de l'assistència per manca de recursos. Això és una cosa que sempre costa, no? Els que hem estat molt temps a urgències, doncs s'ha de prioritzar. I aquí doncs, hi ha hagut una priorització doncs, que ha fet mal, no? Perquè potser s'ha prioritzat l'utilitarisme per davant de l'equitat, no? La retirada, puc xerrar molt sobre això, no? La retirada de precoç de tractaments en pacients que no responen adequadament perquè hi ha altres malalts que han d'entrar o decisió d'intensificar o no intensificar, aquest no el fiquem al respirador o aquest altre doncs, el traiem o aquests senyors grans, discriminació per l'edat, que no, ja no vinguin ni a l'hospital, no? Vull dir, queden fora. Tot això crea problemes i ha creat verdaders problemes en els mateixos professionals, no? Que ara es diu que hi ha molt d'estrès i tal, i burnout, però els professionals necessitaven de suport psicològic, suport inclús de sentit, espiritual, etc. Els professionals. Jo crec que això és un tema que s'ha d'anar tractant, no? El fet d'haver prohibit acompanyar els malalts, la soledat o el de la bona mort, no? És a dir, les cures pal·liatives que no han pogut fer pràcticament res, no? I ara hi haurà el tema dels dols patològics que apareixen i tot el que vindrà a partir d'aquí. No? Problemes epidemiològics, doncs, també se n'han parlat, no? Aquestes restriccions de les nostres llibertats, o sigui, això economia-salut que s'ha anat balancejant, criteris de distribució de vacunes, també, vull dir, maximitzar beneficis, minimitzar discriminacions, els dubtes ètics del passaport immunitari, etc. No vull allargar-me. Bé, els problemes bioètics de recerca, ara també, teòricament, n'ha parlat. Aquesta pressió urgent per l'urgència i posar al mercat tractaments encara no prou comprovats, pressió per treure una vacuna el més aviat possible, per exemple, ara tota la població estem en la fase 4, no? Pressions sobre els comitès d'ètics de recerca per aprovar. Vinga, va, tu, vull provar això ara, que tal, que qual, vinga, prova-me'l. Bé, hi ha hagut tensions en aquest tema.
ja no diem la distribució dels diners, el preu dels medicaments i de les vacunes, recerca de vacunes que s'ha fet amb una inversió pública molt gran, també n'ha parlat abans, no? A veure, el tema de liberació de patents, el que sigui, aquí hi ha un tema molt important a tenir en compte. I després jo acabaria, doncs, ja una mica més de calma en quant a les recomanacions, no? Bé, queda clar que s'ha de destinar més recursos a l'atenció de la salut, però recursos tan epidemiològics com de prevenció, com de salut pública, assistència primària, assistència especialitzada, hospitalària, rehabilitació, etc. No? Psicologia, ara que s'està parlant de la quantitat de trastorns que hi hauran, augmentats. Destinar més recursos públics a la recerca biomèdica. Això sempre s'està demanant i Espanya i Catalunya no està al nivell, sobretot en quant a això encara. Reorganitzar l'atenció sanitària crec que és molt important, no només donar calés, sinó que funcioni millor. No? Cercar la màxima qualitat i eficiència. Potenciar la primària molt unida a l'especialitzada i hospitalària. Atendre a les residències de barri ja s'ha vist, no? Contractació de gestors empoderats, amb capacitat de decisió, empàtics amb els professionals i sensibles a necessitats dels usuaris. Posar al centre del sistema la persona i les seves necessitats en salut, evitar el màxim les llistes d'espera i les incomoditats als usuaris del sistema. Formació i atenció integral dels professionals de la salut. Tant en el seu camp específic, que sembla que sigui l'únic, congressos de l'especialitat, de cirurgia, d'aquí i d'allà, però no, no, jo crec que és molt important formació més transversal. Et minuts, doctor Vinyes. Vale, voy. Humanització, ètica, professionalisme, comunicació i tolerància a la incertesa. Però aquesta formació a càrrec del sistema públic, si no, poden haver-hi problemes com hi ha. Ús de les TICs per complementar l'assistència, però no per substituir-la, I aquesta ja és l'última. Ús de la TIC, no hem d'evitar i posar barreres a l'anar al metge. Prioritzar les necessitats en salut més bàsiques per davant dels desitjos de les persones, sobretot en la pública. Fer cas de comissions interdisciplinars, transprofessionals, per tenir màxima eficiència d'útils recursos. Bueno, en relació al carnet immunitari, amb tota la seva dificultat, doncs, tenir en compte que si es posa en marxa, doncs, que discrimini el mínim i eliminar-lo quan abans possible. Potenciar els comitès d'ètica assistencial, els serveis socials i d'atenció a les persones vulnerables, reinserció, la salut laboral, participació efectiva dels usuaris en el sistema sanitari. No només dir que hi ha en uns comitès, sinó que tinguin una participació efectiva en les decisions de gestió. Campanyes d'educació en salut de la població i també que es responsabilitzi l'ús del seu sistema i, evidentment, quan abans millor, retirar les restriccions a la llibertat de les persones. Bé, doncs moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, doctor Vinya. Jo crec que ara ens falta l'última, last but not least, doctora Román, i agrair moltíssim aquesta intervenció. Endavant. Moltes gràcies per la invitació i per recordar-se'n de la filosofia al final. Dos parts, fonamentalment, en aquests 7 minuts que intentaré no esgotar, perquè sóc l'última i entenc el cansament. En la primera part més genèrica i una segona part de lliçons apreses, i sempre des de la meva perspectiva, que és la reflexió ètica. El primer punt d'aquest més genèric és, fins ara ens estàvem molt acostumats i hem format a molta gent, però una bioètica més clínica, més assistencial, en el que calia reivindicar molt, més enllà de l'hipocràtic no danyar, doncs el principi d'autonomia. I se li va donar molta importància a posar en el centre la persona i les seves voluntats, desitjos
preferències. Ha vingut una ètica de salut pública que estava poc treballada. A Espanya, el grup CESPAS, liderat, entre altres, per Andreu Segura, van començar a treballar les qüestions, però molt més lentament en formació i també en reflexió. Clar, sabíem que el punt capdalt de l'ètica pública és la població i, per tant, ja no pot ser una ètica centrada en la persona, sinó que havia de ser centrada en les persones i en la població. I això se'ns obria les portes a discutir això que el doctor Vinyas ja ens ha dit, no? Si l'única ètica pública és utilitarista. Màxima felicitat per al màxim nombre de persones. I el gran problema ètic de l'utilitarisme és la qüestió de la justícia i la possible tirania de les majories, tirania o lobbies de les majories. Ens posava, i això és una de les primeres qüestions genèriques que la pandèmia en ètica ens va proposar, i es va posar és conjugar justícia amb cura. Per què? Perquè no podíem sense més caure en una justícia que fos utilitarista, sinó que havíem de tenir cura, i això el propi Stuart Mill ja tenia problema de com conjugo el benestar de la població amb els drets dels individus. Per què ho poso així en termes genèrics de justícia i cura? Perquè la justícia treballa en conceptes molt abstractes, amb normes, amb lleis genèriques, amb un universalisme substitutivista, pot estar qualsevol i està en tothom. Mentre que la cura és un concepte molt més ample, el tenir cura en català, és un concepte molt més ample, dintre dels quals està el curar, però la cura és molt més contextual, concreta i efectivament atén al individual, no? Llavors, si l'hipocràtic més bioètic assistencial era no danyar aquesta persona, en ètica salut pública és com es reparteixen els riscos i els beneficis. I, per tant, aquí estarà molt present la figura de John Rawls, com no augmentem el mal des que ja estem malament quan volem beneficiar el màxim nombre de persones. El segon aspecte, que se n'ha parlat bastant, però l'ètica ho ha de recordar, és que en la pandèmia ens hem parlat molt, perquè tocava parlar, de la complexitat de les múltiples dimensions que havien d'abordar-se, aquí estem moltíssimes disciplines representades, la gestió de la incertesa i, efectivament, la incertesa que intenta esquivar la ignorància, però després hi ha una incertesa que té a veure amb, diguem-ne, si voleu, allò, lo ignot, però des del punt de vista ètic també allò que és lo indisponible. Ho dic amb un sociòleg alemany que té un bonic llibre que és, es diu així, lo indisponible, no? De Hartmut Rosa. O sigui, no ho podrem controlar mai ningú tot. I aquesta prepotència que moltes vegades hem volgut... s'ha tingut no només de les ciències de la vida, sinó en general de les tecnologies, aquesta pandèmia s'ha vingut a recordar pues, que si existeix no només la ignorància, sinó, com deien alguns col·legues, la ignotància, no? Que no es podrà combatre mai. I l'ètica, precisament, a mi m'agrada definir-la com quin nivell de risc estem disposats a assumir quan ens toca gestionar la complexitat i la incertesa. I el risc és que hem de pensar tots plegats, però veure com es reparteixen els riscos i ponderar proporcionalment aquests beneficis. I el verb per antonomàsia ètic és la ponderació i sospesar. I l'adverbi més propi de l'ètica és la tragèdia, el tràgic. L'adjectiu és tràgic. Per què? Perquè no és fàcil, perquè és la contingència, perquè ens podem equivocar i haurem de demanar disculpes. I, per tant, l'ètica és aquesta disciplina que t'obliga a dialogar i a ponderar. I això sí, a atendre molt la situació, el cas, però no podria ser l'arbitrarietat. I en aquest tercer punt genèric, i veig que vaig malament de temps, l'equilibri reflexiu de Rawls ens obliga a recordar dues coses. La primera, ha d'haver-hi una altra vegada dos principis de justícia de Rawls. Igualtat, el mateix esquema de llibertats iguals per a tots, però després el principi de diferència. No podem augmentar el mal des que ja estan malament. Els avantatges que puguen tenir els més avantatjats no poden ser a costa d'augmentar el mal des que estan pitjor. I això a nivell local i a nivell global. I recordo el que acabava de dir ara el doctor Camí. És molt important que a nivell local estiguem
parcialment a favor dels nostres. Però quan dintre estem discutint, ponderant molt qüestions de diferència, de no augmentar el mal de les que ja estan malament, per qüestió de repartiment de riscos, a nivell local canviem, estem permetem nivells de parcialitat a favor dels nostres que trenquen amb la idea d'imparcialitat que dintre dels estats estem imposant. I això és una contradicció en els seus termes i això és una doble moral que aquesta pandèmia no ens permetrà resoldre si això no en sortim. I lliçons apreses. Primera, no arbitrarietat, però tampoc homogeneïtzació. Sí, hem de disgregar campanyes, hem de disgregar mesures, però tampoc al preu de que, perdoneu-me la actualització, que cada Tribunal Suprem de cada comunitat autònoma vagi executivament proposant-nos unes polítiques, perquè això pot generar arbitrarietat segons ideologies i demés. Segona, s'ha dit molt aquí i cal reivindicar-ho, un sistema sanitari públic universal, efectivament, però no ho oblidem, no pot ser tot per tots, per tant, caldrà prioritzar. I això significa que universal no vol dir gratuït, no ho és. Nosaltres, és universal d'accessibilitat, però les pròtesis i determinats fàrmacs porten un copagament i això s'haurà de discutir. Professionals formats, d'acord, però també coneguts i reconeguts, i que sàpiguen avaluar molt, no només des de la demanda i satisfacció del pacient, sinó de no donar més a qui més demanda, sinó donar més a qui més ho necessita. I molt sovint els que més ho necessiten estan en una cultura de pobres i de no confiança en un sistema de salut. Ho estem veient que al Raval hi ha molta menys vacunació que a Sarrià amb un sistema d'accessibilitat universal. A un 50 i a un 80% Raval i Sarrià. Els factors socials determinants de la salut són cabdals. Estan en un 80%. La salut no és només lo sanitari. I, per tant, caldrà insistir més en la importància de lo social i lo sanitari, sortir una vegada ja de que això és un problema social, això és un problema sanitari, lo biopsicosocial és íntegre. I no hem sabut sortir del Departament de Salut fent una OPA al Departament de Residències de Quitat. No podem continuar des del 2009 proposant una sèrie de polítiques que no tenim resoltes de lo social. El tema comunitari, el tema macrocultural. És a dir, hem de treballar la xarxa comunitària, hem de treballar el voluntariat, hem de treballar altres aspectes que no estrictament lo institucional professional. Avaluació independent, evidentment, polítics que miren pel curt termini, però tècnics que poden mirar pel més llarg termini amb més capacitat de fer-se escoltar. I vaig acabant. No simplificació, perquè hi ha complexitat i, per tant, no és veritat que més és sempre millor. Ni més diners és sempre millor. No és tan simple. Tampoc és veritat que menys és més. No, menys intel·ligència mai és més. I no caure en aquest tipus d'eufòries de junts ens en sortirem i aquest tipus d'eufòries que estan molt bé, però tampoc creure en discursos performatius. Perquè l'èxit del profeta rau en que no es compleixi la seva profecia. Si aquest profeta és... Ara ho vaig buscar en català, agorero, però és malustrenc o malustrac, alguna cosa així, no me'n recordo ara molt bé. Acabo. Necessitem una cultura de la confiança en la que tots els factors que intervenen, lo cultural, lo sanitari, lo polític, necessitem una cultura de confiança que implica ciència en totes les seves variants, implica ètica i implica política. I això significa pensar plegats i actuar una miqueta més concertadament. La cultura de la confiança, la terra que abona aquesta cultura de la confiança és un compost d'humilitat i d'humanització. I tant de bo la propera pandèmia ens agafi una miqueta més pensats i organitzats local i globalment. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, però Roman, no podíem acabar de millor manera. Jo, aviam, ens hem menjat el temps de l'exà previst. Jo he intentat, com hem vist, jo em disculpo, perquè ja, les intervencions han estat d'una qualitat tal que jo diria que el conjunt de presentacions ha estat apassionant, interessantíssim. Els hi agraeixo moltíssim. Jo crec que la riquesa de punts de vista que s'han expressat són... mereixerien
sens dubte, una expressió molt més acabada i intentarem fer-ho doncs, per escrit, amb els textos que ens han enviat, amb l'elaboració del que sortirà d'aquestes discussions actuals. Jo crec que tenim encara que ens passem del temps, no passarà res. Si hi ha alguna publicació, alguna pregunta, jo voldria simplement en el xat, ens diu el doctor Mariner que la pandèmia i el confinament han afectat negativament l'alimentació de moltes persones. Hi ha algunes recerques sobre aquest aspecte a Catalunya i ens demana si val la pena que ho incloem. Doncs, sens dubte, incluirem aquest comentari i si hi ha alguna referència, doncs la posarem. Hi ha alguna intervenció d'última hora? Jo voldria fer una pregunta perquè no ens anem així. Sobretot en els que han parlat d'epidemiologia i de models matemàtics. Per què són tan dolents en les dades? És a dir, és tan difícil tenir dades bones? És a dir, això no és una cosa, una conclusió que potser hauríem de tenir, demanar que entre tots ens posem d'acord en com elaborar o en com definir o en com obtenir unes bones dades? Em sembla que em toca dir alguna cosa a mi. Amb les dades han passat diverses coses. Una cosa important que va passar va ser que en un cert moment de la pandèmia es va canviar el protocol de dades, de com recollir dades. I això és una cosa que es va fer a nivell d'estat espanyol. Llavors, com he dit abans, tu quan fas un model el que fas és observar una sèrie de variables i donat el teu model intentar explicar aquestes variables amb uns paràmetres. Llavors, resulta que de cop i volta les variables que observes o no són les mateixes, te les han canviat, o han canviat les unitats, diguem, han canviat la manera de mesurar les coses. Això és una cosa que va passar durant la pandèmia. Què passa? Durant un mes no vam tenir models, no van servir per res. Durant un mes va estar tot parat, perquè els models es van haver de reformular amb les variables noves, cosa que és fàcil, però llavors tot el procés de recalibració de models, de paràmetres, es va haver de tornar a fer nou. Aquest és un problema que hi ha hagut. I després hi ha hagut un problema, per exemple, amb la taxa de mortalitat. La taxa de mortalitat no tothom l'ha recollit igual i en cada moment no s'ha sabut quin significat tenia. Per exemple, no estava gens clar bueno, sí que estava clar que no estava clar, de les defuncions confirmades, quines eren per coronavirus i quines eren defuncions normals. Això és una cosa que jo diria que en cap moment, potser fins molt recentment, ha estat clar. Llavors, què vol dir això? Això vol dir que abans de posar-te a fer models, perquè tu tens un model que et diu i vols intentar predir quanta gent morirà per coronavirus. I això és més enllà de la importància predictiva d'això i sanitària, també té importància a nivell de calibrar el model. Tu tens una sèrie de variables que pots observar i et permeten calibrar el model. Quan has de cuinar aquestes dades, perquè de fet no estan disponibles, i llavors amb d'altres dades has de fer un procés d'inferència que et permeti deduir de manera indirecta quines són les taxes de mortalitat per coronavirus, això és posar un soroll en el procés aquest de calibració de paràmetres del model que, bueno, a veure, es pot fer i es fa, però incrementa el nivell d'error. Incrementa el nivell d'error, incrementa la dificultat d'estimació dels paràmetres i la predicció. No sé si m'he explicat prou bé.
Bàsicament aquests són els dos fenòmens que conec, però han sigut tots dos molt importants. I això ha sigut, i això ha sigut no només un problema aquí a Catalunya, sinó que ha sigut un problema a nivell de tot l'Estat. A cada comunitat autònoma hi ha hagut problemes diferents. Per exemple, a Galícia han sigut molt proactius en proporcionar dades, però un altre problema que hi ha hagut ha sigut que les dades estaven molt controlades. Hi havia tot el protocol de privacitat, era molt seriós, i llavors, essencialment, les dades no estaven disponibles i no estaven disponibles en el temps adequat. Per exemple, a Galícia les dades estaven disponibles al cap d'una o dues setmanes. Amb la qual cosa, això no et permet fer prediccions ràpides. Aquest és un altre, això no n'he parlat abans, però aquest és un altre problema que hi ha hagut també. Però potser és més important el tema de qualitat de les dades, més que el tema legal. La presència? Sí, no, simplement complementant el que acaba de dir el Lluís, crec que s'ha d'entendre que d'alguna manera desenvolupar capacitats analítiques barra recerca en plena guerra si no s'ha preparat això en temps de pau, i perdoneu pel símil bèl·lic, però jo crec que entenem el que vol dir, doncs, evidentment, és molt complex. I això multiplicat per 17 comunitats autònomes i un govern central, doncs, encara és més complicat. I, evidentment, estem parlant de molts sectors amb molta informació molt diversa. Això, en aquest marc, el que vol dir és que d'alguna manera hem d'assegurar des de les instàncies acadèmiques i no acadèmiques de quines han de ser les capacitats normalment funcionant perquè, diguem-ne, en temps de guerra poder escalar-les àgilment i no haver d'inventar. I això va des de les dades epidemiològiques i de salut pública, dades ambientals, però això va des dels propis hospitals. Els propis hospitals haver de, d'alguna manera, activar les seves capacitats, hospitals o primàries, igual, àmbits assistencials, activar les seves capacitats de recerca alhora que han d'atendre el que han hagut d'atendre, evidentment, és la quadratura del cercle. No? I per tant, quan parlem de recerca, també hem de tenir en compte que aquesta preparació ha de poder suposar, diguem-ne, doncs, assegurar aquestes capacitats funcionants, en aquest cas, dels sistemes d'informació i dels anàlisis, almenys els anàlisis més bàsics i més prioritaris. No? Doctor Jofre? No, ja han comentat el que jo volia comentar, ja. Molt bé. Alguna altra pregunta? Alguna altra? Jo volia afegir una petita cosa a això, i és que estic molt d'acord amb el que ha dit l'Antoni Plasència. I li vaig sentir una frase que em va agradar molt, doctor Trilla, en una reunió, en la que deia, continuant amb el símil de guerra, que durant la guerra el que t'has de preocupar és de tirar bales, no de comptar quantes bales has tirat. Ell no ho deia així, Ell deia que hi havia tanta feina a les UCIs que no hi havia temps de treure les dades i que per això faltaven dades, cosa que em sembla totalment raonable. Per això potser la conclusió seria que ara que estem més tranquils potser s'hauria de pensar com s'haurà de fer això quan hi tornem a estar. I suposo que a nivell internacional també, no? Suposo. Sí, i tant, i tant. Molt bé. Alguna altra pregunta? Doctor Laporte? Sí, volia dir que també les en ciència els mètodes teòricament han de ser neutrals, no? Però les preguntes tenen càrrega ideològica. I a mi m'ha preocupat molt durant tota la pandèmia aquí a Catalunya i al conjunt de l'Estat que quasi mai se'ns han explicat les dades desagregades de residències i no residències. Quan, de fet, aquí hi ha hagut, podríem dir, dues epidèmies. Una que ha produït una mortalitat 60 vegades més alta en les residències i l'altra fora de les residències. I com ha canviat el panorama de la pandèmia després de vacunar la gent de les residències és espectacular i és una cosa que demostra molt bé l'efectivitat en la pràctica real de les vacunes. Però espero que en els propers debats s'abordi aquesta qüestió, perquè em fa por que quan parlem d'optimitzar la resposta o preparar-nos per la propera guerra, sempre estem parlant del model matemàtic de l'ecologia, de la transmissibilitat, de quines mesures... Sí, però podríem començar arreglant la situació de l'assistència mèdica a la gent que viu a residències i podríem, per extensió, pensar en quins programes hem de fer, com deia la Begoña, per disminuir les inequitats tremendes que són factors determinants de mortalitat
i de soledat i de patiment, que són les diferències de classe social, d'això se n'hauria de parlar més. I per això penso que les preguntes tenen molta càrrega ideològica i mentre siguin limitades a l'àmbit purament materialista de la sanitat i de la bacteriologia o de la microbiologia, em sembla que no ens en sortirem. O ens en sortirem només parcialment. Gràcies. Sobretot quan la nostra població està cada dia més necessitada d'atenció, perquè la gent està cada cop més gran. Té vostè tota la raó. Alguna altra pregunta? Aviam, jo agraeixo moltíssim, ens hem passat una mica de temps, no passa res. Ha estat una tarda excel·lent, jo no l'he vista passar perquè les qüestions han estat molt riques. Agraeixo moltíssim a tots els ponents. Continuarem fent-ho per escrit, tot aquest debat. Intentarem acabar amb unes recomanacions que siguin útils pel nostre país, per preparar-nos. No sé si es tracta d'una guerra o del que sigui, però en qualsevol cas sí, per una bona vida, per preparar les nostres generacions que venen per una vida que pugui, com a mínim, estar preparada per aquests tipus de situacions que em temo que no... que el que sabem és que en algun moment o altre anirà passant. Moltíssimes gràcies. Recordar-los que demà tenim dos debats interessantíssims que van d'altres aspectes molt diferents, però que tenen, enganxen absolutament, perquè hi haurà un debat sobre l'assistència, sobre com l'estructura sanitària, la formació dels professionals de sanitat, tot com ho veiem això amb una perspectiva històrica. També parlarem de temes de quins han estat els efectes econòmics, psicològics, d'aquesta pandèmia. Per tant, fins demà, qui vulgui assistir. Moltes gràcies.